Bueno, Benya, bon vespre. Mira, funciona el meu micròfon de primeres. De primeres. Què tal? Com estem? Aviam, no sé què li passa a la finestra. Però no s'hauria de veure això. No sé per què es veu així, la veritat. Estic flipèndum. Perquè no és això el que s'hauria de veure. Bueno, que estem aquí a punt de començar aquesta segona jornada de la Lliga dels Almogàvers, de la Lliga BNL, la Lliga Professional, la Lliga més xetos del Bannerlord, l'oficial de Bannerlord, on jugaran els millors jugadors. Recordem que aquí sí que tenim s'ha fet una tria dels millors jugadors dels Almogàvers per competir-hi. I res, que això, que anem a mirar, l'únic que no sé per què. Vaig a veure si... ara s'ha posat bé. Vale. Ho tindré així, ho tindré ben posat per veure-ho jo. Tenim el xat. I he de veure en quin canal ho fan. Uix. Tot i que de BNL diria que ara només n'hi hauria d'haver un. BNL Ger 11. Segur que és aquest, és aquest. Ha de ser aquest. Ah! A veure, un moment, no ens posem nerviosos, eh? No sé. Diria que és aquesta. Miriam, pensa. No hi ha ningú, no? No pot ser. Pues no és aquest. Ah, no. A veure, Miriam. Estic marmant, hòstia, no sé quin és. Això és algo que hauré de preguntar. Espera't, que ho busco. I ara... vídeos. No, no. Encara no... No sé on he de mirar. Almo... Ja, però si no em poseu el canal. No ho veig. Chat. Players, matchup. Ostres, tu. Però poc em posa... No és per res, que hi ha no sé quants canals de BNL, a saber, hi ha gent a tots. No puc anar un per un. Fatal. Nois, quin canal és?
Si tu saber a quin server esteu. Hòstia. Vale, ara, penya. Hem començat, però bueno, no passa res. No sé, no sabia, no pensava que hi haurien tants servers ara fent-se servir. Vinga, va. Anem a veure aquest partit. Avui anem justos de jugadors. Molt bé, nanos. Estem amb Blandia. Vale, el Mugavers Blandia. Mireu quina interface més xula que tenim. Hola, Lord, bona nit. No, estava concentrada perquè... És que venim de l'event de l'esdeveniment. No sento res. Ara. Venim de l'esdeveniment de dels dijous. Però que hem marxat a mig esdeveniment i he vingut, he obert corrents, no sabia en quin canal m'havia de ficar. Digue'm si se sent bé el joc, la meva veu, o està massa alt el joc, o està massa alta la meva veu, porfa. Vale. Què passa? Anem guanyant 0-2, anem guanyant 0-2. Boníssima, nanos, tio. Vinga, va, posem-nos en el partit. Com us estava explicant, mireu quina interfàs més xula. Tenim ara, a partir d'ara, els partits els podrem veure amb els noms dels jugadors aquí al costat i la vida que tenen, i els noms dels jugadors a sobre de cada persona. El Mugavers guanyen 0-2. Mola? Vinga, va. Hòstia, és que Blandia la mola molt, a mi és la que més m'agrada. Vinga, Herbi agafant aquella bandera d'allà al fons, bandera C, i com sempre en aquest mapa ens trobem anant... El joc no se sent? Piripi. No pot ser. Mira, però està posat l'àudio. Per què no se sent, merda, tio? Doncs no sé què... Què passa, eh? Merda. Havíem deixat provar una cosa. A veure, ara. Doble kill del gasset. Mireu com mola, surt el personatge quan fas doble kill, tio, això és molt guai. A veure si puc millorar una mica els gràfics, perquè... Els he hagut de baixar perquè millora el rendiment, però jo crec que els puc ajustar una miqueta. Tot i així es veu prou bé, em sembla que l'estream no es veu pixelat. Almenys em diu que no, jo el veig bé. Com mola, tio. Ara sí, oi? Ara no se sent el joc, ara tampoc? No se sent, no? Bueno, haurà de ser així, perquè no... Vinga, va, seguim amb aquest 0-2. Ens trobem a fora de B, lluitant la infanteria. Un engage a fora de B, d'Artarnau com a ballester. I seguim aquí lluitant. Sembla que els Almogavers dominen, el Pauca, boníssima. Molt bé tots, nanos, que contundents els estan sent avui. I què més, què més? Bé,
Tenim aquesta bandera que l'estan agafant. L'està agafant l'Herbi amb el cavall. Herbi, Pau, que et cavallers. Doncs no sé, s'hauria de sentir el joc, eh? No... no sé per què, i ara no puc remenar-ho ja. Vinga, va. D'Arnau, que confia en els seus companys i ha fet bé. Ai, Arnau, que et venen. Sort que té... uf. Mireu, mireu. Especialista en armes a una mà. Boníssim, Arnau. Bé, aquest Paucat ajudant a l'Arnau, tot i que el segueixen doble kill d'un enemic, d'un jugador de l'altre equip. Sap greu no haver fet una presentació dels equips i tal, però hem obert com hem pogut i tard. Ja us dic que estàvem en una, a l'event dels dijous, que per cert estava sent superxulo i aquell servidor va molt bé, tot i que no hi ha tanta gent com la dels diumenges. Bé, això té bona pinta, oi, gent? Aviam... ens queden 3 almogavars vius i només 2 de l'altre equip, dels Asturgians. Això té bona pinta, això té molt, molt bona pinta, eh? Vinga, va, nano, ja ho tenim, això. Aguanta, aguanta, en rang en aquest, aguanta, eh? Bé, ara sí. Bona pauca, doble kill. Mumbutu. Vale, 3-0. Victòria contundent del primer set, tios. Així m'agrada, Almodóvar. Boníssima. A veure si em dóna temps de tornar a mirar això de l'aplicació, però... no sé què li passa, eh? He intentat fer la captura de l'àudio per separat i si em dieu que tampoc funciona, llavors ja no sé per què és. Deixa'm provar que ho obri en una finestra. Captura de finestra, s'hauria de veure el que es veu a baix, la mateixa imatge, i no. No sé per què, no em deixa. Veus? No, no fa res. I si paro aquest? No. Doncs res, penya. Em sap molt de greu. Però no funciona l'àudio del joc i no em funciona ni per separat, així que ho sento, però l'haurem de veure així. Ja faré proves, és que m'han donat avui el programa aquest per veure els partits així i no he pogut provar-ho. Ja ho provaré i ja ho arreglarem, no crec que ningú es mori, no? Espera, a veure si... traient això. A veure, ara. Vale, fase d'escalfament, de preescalfament en aquesta mitja part. 3-0, 3-0 contundents. Molt bé, tio, això em fa molt contenta. Necessitem una victòria, sobretot per moral. Així que, guai. Ara diria que sí que se sent, oi? Ara sí, perquè ara he vist moure's la barra del soroll. A tope. No, em sembla que ara ja sí, eh? És com que tenia 2 canals oberts amb la mateixa cosa i es molestava o alguna cosa, i ara ho he vist. Tot per no posar títol a tot. Bueno, bueno, bueno. A veure què passa en aquesta segona volta. Aquest segon set. Que guai poder veure així els partits. Veus? Als costats tenim cada equip, veiem la vida que li queda a cada jugador, veiem els diners que tenen, està molt guai. I, si no m'equivoco, veiem les puntuacions, no? El primer que surt...
El 301 és el baixes morts i ajuda, vale? Perquè veig que coincideix. I al costat, i el primer la puntuació, o sigui que perfecte perquè quasi que ni necessites... Bueno, sí, però treure aquesta imatge. Confirmeu que s'escolta ara, si us plau. Vale. En aquest mapa desèrtic... Hola. Bé, bé, he començat tard, bé, no sabia quin canal estàveu. Ja, i ja és normal. I res, bé, fins ara no he pogut captar l'àudio, no sé per què, però ara ja es ve, ja se sent. I molt bé, no?, el primer set. Uau. Ja t'he vist. Boníssima, tio. Que guai es veu això, Arnau. Llàstima que ja ha sigut una mica així raro l'estream, així obert ràpid, però ara la segona volta ja veuràs que ve. Vinga, va, sort. Merda, molta merda. Vinga, va, el meu mestre, Herbidrush. Boníssima, Lord, ara sí que s'ha fet. Herbi és el meu entrenador personal. I ara que va, va. L'Herbi. Per cert, penya. Spam, spam. Per cert, penya. Recordeu que... No, recordeu, no. No sé què us anava a dir, la veritat. Que m'ha oblidat llegir l'spammer. L'Herbi és el meu... L'entrenador per sonar el Banner Lord. Des que m'entrena ahir, és pinxetada. Ah, és molt bo, i ho explica-la tot molt bé, mola molt. Mira, mola molt també això de que surti, quan fas una doble kill, surti el teu personatge aquí. Això incentivarà que la gent es posi un personatge ben guapo. No com el... A veure, tenim el... El Gerunda... Herbi... Gerunda no se'l veu gaire, va tapat, perquè sempre va pintat com un pallasso. Vinga, va, 15 segons. Warm up. Què se sent? Aigua. Oh, s'ha sentit la brisa. Vinga, nanos. Sorda, Volgen! Ronda fantasia amb l'Arnau Tarqué, eh? El tanto peligro de canto. Vinga, som-hi. Ara sí, aquí pasturgia el Mugàvers amb aquestes destralotes d'infanteria. I a l'equip de Blàndia tenim aquest equip que... No sé si són turcs. Vinga, va. Primer duel de cavalleria, 2 contra 2, cops d'escut per tot arreu. Uf, uf, que bo. No sembla que vulguin acabar, ara marxen. I anem a veure aquest engage d'infanteria. Que de moment ens ha deixat un, dos morts, un de cada aquí, dos, tres... Llàstima. Vinga, aquest 3 contra 3. 4 amb el cavall, ells. Però confiem en l'equip. Arnau, ara d'infanteria, no ha pogut aguantar. El Vitruix desmuntat. Per a veure si posa alguna cosa. Se'ns ha quedat sol l'Herbi, sense cavall. Cavaller descavallat. I no pot aguantar aquesta matança. Primera vida gastada dels nostres turgians almogàvers. Vinga, va. Nois, confiem en vosaltres.
Confiem en els almogàvers. Vale. Engage en aquesta bandera A. Tots juntets. Oh, oh, molt ben desmuntat aquest cavall. I ara sí, hem d'intentar acabar amb aquesta primera vida dels blandians sense que ens desmoronin la nostra vida. No està una mica alt el joc respecte a la meva veu? És que com que la veu se'n va quan jo... Talosito, Rex, bones, bones, Rex sois. Perdó, que el Rex és el streamer. Què tal? Ja heu acabat? Com ha anat l'event? Hem guanyat el primer set 3-0, nanos. Vinga, som-hi. Hem gastat ja les primeres vides de cada equip en aquesta primera ronda. Boníssima, no esperava menys. Heu guanyat totes les rondes, no esperava menys. Molta atenció als almogàvers, perquè sí que és veritat que a l'inici d'aquest segon set hem començat perdent aquest primer engage. Vinga, va. Ara sí, segones vides de tots els equips. I veuré què passa. Doble kill d'algun enemic. Uf, triple kill del Zulu. Sí, molt millor. I hem perdut aquesta primera ronda del primer set. Ai, després del 3-0... Vinga, va, espero, nanos, que això vagi endavant. El Casueri, boníssima, què tal? Tenim aquí un dels streamers de la comunitat, pel qui els vulgui seguir. Morty, guapíssim, què passa, màquina? T'ha molat, Morty? L'Event està guapo, i el server aquest va molt millor que el del diumenge. Vinga, va. Inici de la segona ronda del segon set. Recordem que el primer set l'hem guanyat 3-0. Es va tossar entre els dos cavallers de cada equip en aquesta bandera C. I de mentre la infanteria s'espera. S'espera la infanteria almogàver a buscar la bandera A. I mentrestant els cavalls segueixen esbatossant-se. Veiem les vides. Uau, aquesta m'ha fet mal. Vinga, va. No ens hem fet... Vale, un cavall liquidat, el Royaum aquest, que és prou bo. És bona notícia, vers el 30 a sobre allà. Aviam com va aquesta infanteria. L'almogàver han baixat a buscar bé, no... L'altre equip... no sabem on s'ha ficat. No sé si han entrat a bé. Hem capturat bandera... Aviam, anem a buscar l'altre equip. Estan amagats a fora de bé, no els veia. Vinga, va. Sí, és que ara està molt guapo, el tool aquest. Està guapíssim. Bueno, el Mugabar esperant-se a bé. Que vinguin ells, tenim dues banderes. Bueno, ara no. Estan canviades, també veig aquí, O sigui, encara. I ara mateix tenim el Paukat sol enfrontant-se a dos cavallers en un dos contra un. Aviam què pot fer. I l'Herbi ara la busca C, que potser... No, no l'ha aconseguit capturar. No sé si al Paukat potser li queda una altra vida, per això ha anat a saco contra ells. Sí, evidentment. Es pauneja a Paukat una altra vegada. I ara tenim tots els jugadors, tots els equips, a la bandera C, que és la que ha quedat. I veurem què passa. Vinga, nano, som-hi. Quina volada aquest cavaller. Ostres, molt bona, Herbi. L'Herbi acaba de matar-ne dos seguits molt bé, Herbi, tio. Vinga, vinga, és vostre, molt bé. Infanteria, confiem en vosaltres. Necessitem
que mateu aquestes vides. Llàstima. Molt, molt bona feina de la nostra cavalleria. Molt bona feina, Herbi Pau. Increïble. Vinga, va. Segona vida d'aquesta segona ronda per als almogadors. Lord, el Mortri és nou als almogàvers. És un crac. Ja el sentireu, ja. Ja el buscarem, Lord, que jo també vull mirar-la. Vinga, va. Seguim en aquesta bandera C, perquè és l'última que queda, evidentment. I si no m'equivoco, ara ja tots amb la segona vida. Si no m'equivoco, eh. Vinga, Herbi. Vinga, Herbi. Buah. Només queden 3 almogàvers contra 5. Merda, 2 almogàvers. El Zulu s'està marcant aquí unes bones kills. I el gasset, pobre, que ha quedat esclafat per aquest equip, que ha quedat 5 vius. Ostres, com pot ser, tio? Del 3-0 al 0-2, tio. Mare de Déu. Mare de Déu. Com els van tancar normalment i els segueixo. Sí, normalment, si fan canals així d'estrangis, els tanquen ràpid. Aviam, que us poso ben grans, perquè com que sóc curta de vistes... Vinga, va! El Zulu aquest, déu-n'hi-do, deu ser... És el que han fet més kill, va, a saco. Vinga, engage entre cavalleries, 2 contra 2 una altra vegada. Infanteria almogàver amb aquesta facció d'Astúrgia cap a la bandera B. I la infanteria de l'altre equip, d'aquest equip turc en vermell, de Blàndia. Semblava que anava cap a B, però ara mateix sembla que no, que va cap a C. Van en busca de moral tots dos equips. Vale, aquests cavalls es va tossant-se. Sí, ja m'ho han dit, Morty. Vale, de moment infanteries es mantenen distanciades. I... Aviam, aquests... Que baixem? No baixem, a bé. Volen potser esperar a veure què passa amb els cavalls. Vinga, nanos. Vinga, Pau, tu pots. Bé. Vale, els cavalls se'n van. Boníssima. Nanos. Ara m'estic posant ja tensa, eh? Estava relaxada, però ara ja no. La infanteria de l'equip blandià segueix a ser, sembla que voldran lluitar. Doncs mira, bandera B. Hi haurà esbatossada a bandera B. Vinga. Entrem en aquest tolillo. Que per jugar l'ho diu, perquè depèn com no es veu res. I veiem els almogàvers protegint aquesta bandera. Epa. Vale, de moment una càrrega tímida, estan així intimidant una mica. Aquell guerrer sol. Els cavalls van passant, però aquí ho tenen realment difícil, eh? Va ficar d'en sol. Vale. Vinga, va, engage ara sí, a veure... I ho tenim bé, nano, sisplau. Manteniu-vos junts. Molt bé. Ara sí.
aquest cavall. Vinga. Molt bé. Ara no recordo si les estrelles també estan canviades per laboral. Sí, no, perquè realment, si tenim la bandera bé... sí, clar, és de color blau. Hauríem de tenir més moral. I... ja torna aquest equip per dins del túnel. Atenció, que hi ha un altre engage aquí dins. Ara intentar fer el màxim de mal possible. Equip d'Andia amb segones vides. Equip Almogàvar Astúria amb primera vida. Vinga, intentem fer mal, el màxim mal possible. Bé. Bé, Nadus. Ua, boníssima, eh? Si matem ara aquests... Bueno. Bé. Aquest cavall que està viu... és un pisant. Vinga, va. Així, hombre, molt bona. Ara sí, contundent aquesta ronda, eh? Contundent els Almogàvers en aquesta ronda. Boníssima, nanos. Bé, tios, bro. Estava patint, eh? Estava patint... Sí, sí, molt bé, molt bé. Estava patint, tio, de veritat us ho dic, perquè... Dic, què passa? Després d'aquest primer 3-0 al primer set, hòstia, m'he quedat una mica freda amb el 0-2. M'he quedat freda, la freda és la paraula. Freda i paliutxa. Anava a dir, no tenim a ningú per aquí. Estan tots... Esteu tots mirant o l'estream o... No, deia perquè l'Ernest, per exemple, si vol pot entrar a aquest canal on estic, que és un canal fantasma. Però només tenen permís els presidents de la Lliga i els oficials i jo, de moment, perquè no entreu a liar-me-la. Vinga, va! Uf, 1-2 en aquest segon set. S'està posant això superemocionant. I ara veurem un engage aquí a bandera B. Tornem a la famosa bandera B, a la tradicional bandera B. Ah, no, és A, perdó. No sé per què tinc el cap d'aquesta. Aquesta és la... Bé, en sota, em diu. Vinga, va. Almogàvers envalentonats, no? Potser una mica... amb aquest plus de força que han tingut de la segona ronda, que han guanyat bastant contundentment. Dart Arnau amb aquesta doble kill, boníssima. Dart Arnau amb una triple kill, boníssima, Arnau. Aquest és el meu Adalil, el que jo conec, el de l'espasa ferma. Boníssima. Bé, molt bé, nanos. Va, acabeu de vigilar amb aquest, que no us faci damage, sisplau. Vinga, va. Ah, boníssima. Boníssima, nanos. Bueno, tots tenim mitja vida i tal. Ells surten amb segones vides, nosaltres encara amb la primera, i ara veurem un engage ràpid, segurament, per veure com gasten aquestes primeres vides els Almogàvers, intentant fer el màxim damage possible. Baixem a B, ells sembla que... sembla que volen anar a buscar per la moral, potser, i... També entre aquests dos cavalls enemics, el Pocket el tenim ara d'infanteria. Bueno, han pillat una miqueta ara. Vale, ara sí, ens baixen per aquestes escales. Jo no puc entrar si no és per la porta. Veig que amb el joystickillo és molt de cine, ja ho sabeu, que m'agrada a mi. Solo cine. Vinga, va, engage aquesta bandera B. Bandera interior, bandera complicada per la cavalleria. De moment, tenim una baixa per cada equip. No recordava que tenim segones vides encara, els Almogàvers. Ells no. I una baixa a l'equip enemic. Triple kill, un altre dels enemics. Boníssima. Quadruple kill! Quadruple kill i s'ha marcat aquí un creuador de braços de... Yes. Molt bé. Vinga, ara sí, Almogàvers segona vida. Però ells estan bastant marmats. Estan bastant marmats. Tenim tres persones amb molt poca vida. I els Almogàvers ara... no tenim cavalls ja.
i sortim amb quatre infanters. Vinga, estem a dins d'aquest túnel, túnel del terror. Una cintada boníssima, nanos. Arnau doble, doble kill, una altra vegada. Està on fire, està on fire. Vinga, vale, nanos, va, matem aquest cavall, sisplau. Ens està molestant molt. Bé, Arnau, ostres, jolín, Arnau, molt bona, tio. Necessitem que el nostre Dalil brilli en els moments més foscos que els Almogàvers. I sembla que sí, ha ressorgit, ha ressorgit. Hem tingut un parell de rondes empanades, però no passa res, estem corregint els atacs. Uf, quina tensió, eh? Ara ja estic més relaxat un altre cop, però ho he passat malament abans. Bé, vinga, escut fora, gasset, tranquil, aneu als tres. I he intentat aquesta patada i doble aquí una altra vegada. Aquest Dark Arnau se'ns està sortint avui. Que bé, nanos. Molt bé, tio. I hem aconseguit empatar aquest segon set, que anàvem perdent 0-2. Uf, quina tensió, quina partida, eh? De veritat, quin partidàs. Aprofito aquest momentet per dir que també retransmetirem partits d'altres divisions o d'altres grups d'aquesta lliga, vale? Vull fer-ne bastants, un parell o tres per setmana. I si és un per dia ja seria la bomba. Però bueno, mirarem quan es juga i quins hi ha horaris i tal, i quins ens interessa veure. I els retransmitirem. I segurament en aquestes retransmissions que no juguen els Almogàvers tindrem algun dels jugadors de BNL Almogàver amb nosaltres comentant el partit, a veure si volen. Vinga, va, una altra vegada engage a només començar la ronda. Recordem que ara tots tenim primeres vides. Hem reiniciat aquesta ronda. Cinquena d'aquest segon set. Engage ràpid, engage ràpid. Sembla que anem amb avantatge una mica, ara no tant. A veure si aquests cavalls aconseguim fer bastant de damage. Un comodita per veure aquest tiràs. Doble kill de l'Herbi, boníssima Herbi. A mi la veritat que... l'Herbi m'agrada molt, tio, pel poc temps que fa que juga, a més és cavaller, no és especialista en cavalleria. Va, molt bé, doble kill una altra vegada del senyor d'Artesnau, el nostre Dalil, tio, és una màquina, m'encanta. Igual que l'Herbi, tio, l'Herbi... m'encanta. Jo si hagués de triar un equip, em diguessin, Míriam, has de canviar d'equip, a quin vols anar? Només per jugar amb l'Herbi, diria, amb el seu equip. No per res més, no li tinc mania a cap altre equip, ni res, tot. Tot el que ens sentiu dir és puro... Vale, Míriam. Mira, és que encara no controlo bé el mando aquest, vale? Llavors, els jugadors es canvien aquí. Vale. Vinga, va, cavalleria a bandera B, aquesta bandera interior, en aquest túnel fosc. Veiem també infanteria, aquí, hi haurà engage a infanteria B. Uf, quina tensió, vinga, va. Diria que tenim... nanos. Passant aquí fora. Ice. Cruix. Doble kill del Paukat. Boníssima, nanos. I amb aquesta doble kill quedem amb el 3-2. Victòria al Mugàver sempre, nanos. Dos sets, dues victòries. Joder. Ara sí, aquest és el camí. Aquests són els Almogàvers que jo vull veure en el camp de batalla. Ho he passat malament a l'inici del segon set. La veritat és que m'he passat malament, perquè dic, hòstia, després del 3-0 veure un 0-2 m'ha sorprès bastant. Uf, ha estat superinteressant, s'han vist coses supermaques, avui he vist un equip unit, hem vist unes batalles en espais petits, amb una unió, m'ha agradat molt, molt, molt avui que hem jugat, i res. Si no m'equivoco, ara tenim canvi de mapa. O m'equivoco, no ho sé. De mentre, doncs, no passa res.
Uf! Us juro que ho he viscut, tio. Estava superconcentrada. Pensant, amb el cor encongit, pensant, sisplau, no vull perdre aquest segon set. Ja no és el fet de perdre, era el fet de perdre 0-3 també, que dius, no. No em molava gens, tio. Però bé, molt ben solventat. De 0-2 hem anat al 3-2, tio. És que estic superflipant, estic... Uau! Molt bé, tio. Permetreu-me que tregui un moment la meva càmera per fotre-li un parell de mossegadetes aquí a l'entrepanillo que tinc ara. Ai, no, Míriam. Segons que he posat les coses. Ea. Estic una marmada, eh? Ara. Aquí estem. Amb... He fet un altre panet abans perquè si no, entre l'event i ara... Repetirà en Blàndia? Repeteix en Blàndia? Doncs sí, sembla que repetim Blàndia. Bueno, tema de jugadors. Avui la plantilla és aquesta, la que esteu veient ara. Herbie Wolf, Gasset, D'Artagnan, Kachumba, Boy, Pau, Cadí, Víctor. Sí que crec que hem començat amb 6 i ara en tenim un més, potser. Així que perfecte. No sé si és el Wolf. Si és el Wolf el que s'acaba d'incorporar, perfecte. Hosti, estupendo, perquè és un killer de... Vamos. Vale, fase de preescalfament. Molt bé, nanos. No, també tenim el catxumba. Llavors sí que tenim més gent. A veure, un moment. Això m'ha mirat el Discord perquè crec que sí que ha entrat algun més. La Seth Wolf, Gerunda, Kachumba, Herbie, Paukat i D'Artagnau. Em falta... I el Víctor, perdó. Vale, tenim 8 jugadors. Vale, sí. Jo diria que ha entrat a última hora el Wolf. I no sé, ja et dic, com avui hem començat l'stream així. Ei, Iagui! Concentra't, eh? Vinga, va, no em feu patir d'aquesta manera, sisplau. M'heu fet patir una mica. Vinga. Bon profit. Vinga, Herbi, pota-li canya. Ai, Herbi, vinga. Deixo l'entrepà. I comencem amb aquest tercer set. A l'equip de la insígnia groga, Imperi, tenim l'equip turc. I a l'equip vermell, que és Blàndia, tenim els nostres almogàvers amb aquesta alineació tan xuli. Paukat, Herbie, segueixen. L'Artarnau, Gasset, Víctor i tenim el Wolf també. Així que tenim una plantilla de 10. L'Artarnau de
Ballester, d'Artana o de Ballester. És bo amb l'espasa, però és que amb la ballesta també. És increïble. Vinga, Rau. És potser un mapa més obert. I pot anar bé per aquest ballester. Vinga, va, jo no me'l conec aquest mapa. Engage a bandera C. Podríem... Ja està la cosa empatrada, no? Dominem una mica, potser ha caigut un equip de l'equip enemic, ja. Haurà de respondre ja la segona vida. I... està la cosa empatadeta. Està la cosa empatadeta. Ara tenim a l'Herbi... No, l'Herbi està de cavaller, no? Però li han tret el cavall, diria. Doble kill de l'equip enemic d'un jugador de l'equip, el Dora, a Dora. Estem veient moltes doble kills. És el cavaller de l'equip enemic. Paucat, boníssima. Oh, un xuc que acabem de veure, maco, eh? Llàstima, ara... Però bueno, molt bona feina. Paucat, sol davant del perill. Demostra que ets un almogàver de veritat. Amb el Víctor, que està de pagès català amb la Fals. Opa! És inevitable. Depèn com. Aquest pagès havia aguantat molt, molt bé, Víctor. I el Paucat sense escut aquí, llàstima. Bé, bé. Hem aguantat molt. D'Artarnau segueix fotent trets a tort i a dret. I triple kill del Rangma... Ui, perdoneu, Rangan. Triple kill. No em vull tornar a posar nerviosa. Vale. Respirem. Bevem aigua. Recordem el còmput general de sets. Anem guanyant el Mugabars 2. Equip. És que no sé com es diu el nom de l'equip, ara el buscaré perquè em sap greu. Em sap greu no dir-ho, la veritat. I us el dic. I dic turc perquè em sembla que és turc, però no estic segura tampoc. Ho sento si m'he equivocat amb això. I deixeu-me que miri a veure si trobo el nom. Tiquitititi, aquí. És un momentet. Almos. On estem? Almos. Aquest és l'equip Unity Eternal. Vinga, va, una altra vegada. Engage a C, no s'ho pensen, eh? Perdoneu per aquesta estona que no he estat posant la càmera. Però veiem aquesta bandera C que l'agafa d'aquí. Imperi s'està disputant. No és de cap equip de moment. Ui, em sembla que la cosa no està tan bé pels Almogàvers ara. Fatal. Ens queden dos jugadors. Un altre doble kill del Ryouma. Molt bona per part de l'equip enemic. S'ha pogut destrossar els Almogàvers. Això sempre és una mala notícia. Herbitruix, doble kill també. A veure si poden acabar sense prendre molt de mal aquesta primera vida dels enemics. Herbitruix, triple kill, boníssima. Aviam, un momentet. Acabo de menjar. Vale. Ara... L'aplicació s'ha barrejat una miqueta, ho veieu, no? Que el Kachum va, el seu nom està fix. I el Víctor apareix amb Lila, us ho dic perquè us hi fixeu, no passa res. El llegeix ben clar, el nom. I aquests dos cavalls que intercanvien llançades. Cops de llança. I si en català es dirà cop de llança, jo m'imagino. Estic a la llança. No m'agrada...
direcció l'està agafant. Però, ara t'arriba el nostre, el d'Esternau. No, per què he dit el seu nom? L'he agafat. David, contenta, fet de maig. Bueno, un altre doble kill per a l'equip enemic que guanya contundentment aquest primer, aquest tercer set amb un 2-0. També com abans, recordem que el segon set anaven també guanyant 0-2, però l'equip Almogàver ha pogut remuntar 3-2 i ha guanyat el set. Esperem que correm la mateixa sort ara. Esperem. No tenim avui a l'abat aquí perquè beneeixi els nostres jugadors i Déu escolti les nostres pregàries. Vaig fent broma, eh? És tot l'hora, eh? Lo de la Lliga Almogàver, que ningú s'ofengui, és tot l'hora. Nosaltres ens estimem molt entre nosaltres, en el fons. Vinga, va. Estic nervioseta, eh? Anava a dir, oi, que em falta aquí el Pau Cat i Nervi, se m'estan canviant de colors els jugadors, però no em passa res. Engage una altra vegada a bandera C, veiem aquesta infanteria i gira l'esquena, Víctor, molt... No, Víctor, l'esquena, no l'ha vist, no sé si l'ha vist, sí, sí que l'ha vist. Bé. Ha donat temps d'agafar un arma al terra, d'agafar un arma. Vinga, Wolf, boníssima estocada del Wolf. És molt bo. Confiem encara. Per al Mugabar. I... Vale, tenim el Víctor lluitant també. Boníssima, nanos. Bé. Aquesta ronda m'ha agradat més. Hi ha hagut esmatossats per tothom, eh? Aquí ha pillat el Kiski. Però està molt bé. Vinga, va. Quedem aquest cavall, sisplau. Paucat, fes la teva màgia. Fes la teva màgia, Paucat. O algun Almogàver. Boníssima màgia Almogàver, desmuntar cavalls. Espectacular. Nenes. Girem. Vinga. Ara sí, entrem als Almogàver amb segones vides. En aquesta tercera ronda del tercer set. Talosito, com anem? Doncs mira, hem guanyat els dos primers sets. El segon l'hem hagut de remuntar 0-2. Hem guanyat 3-2. Ha sigut espectacular el d'aquest. I ara estem perdent el tercer set. Canvi de mapa, el tercer set. Per cert, aquest mapa xulíssim, no l'havia vist. Està guapo. I això, i ara anem perdent 2-0. Però... anem amb avantatge d'aquesta tercera ronda. Per la vida, dic. Tots amb segones vides. I l'equip enemic ara mateix... Ai, no, perdó, l'equip Almogàver està en inferioritat. Però no sé si estem en segona, eh? Ja, però... no sé per què ens hem vingut tan avall, ara. Aquest tercer set guanyat per l'equip... ostres. United... Bueno, li direm el United, val? Perdoneu que no me'n recordi, però es diu... ho he dit abans i no me'n recordo. United Eternal. És que dir-los-hi UE és com dir-los-hi europeus. En Manchester, diu el Des. Ei. Fins quan és la victòria, Rex? Són 4 sets, 2 a cada mapa, canviant a cada set de faccions. I això, i a cada set el que arribi a 3. Vinga, va. Ara, canvi de faccions. Canvi de faccions... estic mirant a veure si hi ha algun canvi a les files, a la alineació. Crec que de moment no. Tercet al Pau d'Eternau, Víctor Wolf.
el Kachumba hauria d'entrar, que abans no ha jugat, suposo, i a veure si canvien el govern. Canvien, perdó. El Manchester té més garra. Ui, el que ha dit el Morty. Ui, el que ha dit el Morty. Vale, esperarem tranquil·lament, amb paciència i bons aliments ara aquest canvi de faccions, aquesta fase de preescalfament abans de que comenci el quart set. I recordem que portem un còmput general de sets de 2-1 amb victòria al Mugabar, però, no tot és bo, perquè acabem de veure un set bastant desastrós, bastant amb una davallada, amb un 0-3 incomprensible després d'aquests dos primers sets amb remuntada inclosa, així que ja veurem què passa. Recordar que això és la fase de preescalfament. I aviam què passa, aviam què passa. Ara sí. Vinga, va, nanos, confiem en els nostres Almogavars, sempre. Vinga, va. En aquest equip vermell, ara Blandia, tenim els United i... En aquest equip, ara amb la facció d'Imperi, tenim els nostres estimats Almogàvers, guerrers catalans, temibles. I anem a veure què passa. Sembla que no volen ni esperar aquesta... Bueno, sí, tenim la bandera, però han anat a buscar-los en aquest espai reduït. Sembla que hem sortit amb... No ho diria. No em surt la paraula en català per dir-la. Vinga, nanos. Llàstima que tenim el fons, que veia Kachumba forcejant aquí a 1 contra 1. Ve el Wolf a ajudar-lo. Veiem una rotació. Vam, l'envia mort. Em sembla que hem igualtat ara. Doble kill de Tursu, d'aquest equip, triple kill del jugador que acabem de dir, i déu-n'hi-do. El Mugabars, necessitem una victòria, una ronda, sisplau, que ens estem posant nerviosos. Així que veiem aquest engage, aquesta bandera, sí, disputant-la. Anem a veure si podem liquidar aquest boníssim nanos. Ara sí. I girem amb aquestes segones vides, sisplau. Vinga, va. Doble kill de l'Herbi una altra vegada, boníssima, Herbi. Herbi Gruix. És un Almogàvar que és molt actiu a la comunitat, entrena els nous, sempre s'ofereix, és un Almogàvar com cal. I millor guerrer. Dono fe d'això. I repeteixo que no és especialista en cavall, però s'hi està tornant, i molt ràpid. Fa una mica de ràbia amb el bé que hem començat. Hem de ara patir així, però... Vinga, va, engage en aquest pont. Jo no sé per què els agraden avui els Almogàvers, estan lligant en aquest espai que dic. Vale, baixa l'equip enemic. Una altra baixa l'equip enemic. 4-6. Una altra, boníssima, Almogàver. Vinga, va, agraem aquest cavall, sisplau. Perfecte, desmunten el cavall, el maten.
I el que surt per potes és un pisant, és un pagès armat amb una falç, atenció, no ens podem refiar, perquè que sigui pagès i que vagi amb una falç, els catalans ja sabem què vol dir. I el que es veurà ara és una... No! Ja, li perdono perquè és una delí i s'ha fet diverses dobles kills i una cop de kill. Però com està aguantant aquest pisen? Ara sí, Arnau. Llàstima, però... llàstima del TK, volia dir. És que ara he vist una altra vegada el cadàver i dic, llàstima del TK. Bueno, va, ara sí. Victòria en aquesta primera ronda del quart set. No ha sigut fàcil, no ha sigut fàcil. Ha sigut molt, molt patida. Però. Veurem què passa a partir d'ara. Seguim. Tita Freda està realitzant una raid. Tita Freda, moltes, moltes gràcies. Espera un moment, que poso la càmera, que diria que no la tinc. Ei, bones i benvinguts a tots. Déu vos guardi, sempre. Visca la cartoixa, mestre Tites per aquí. L'Ed Cavaller, tio, Ed Cavaller, quant de temps. Se'm fa molta il·lusió veure el teu nom per aquí, molta. Què tal? Molotov, hola, benvinguts. Què tal, com esteu? Us explico, estem disputant un partit de Lliga dins del Bannerlord, ja coneixeu la nostra comunitat, el Mountain Blade, i això és un partit de Lliga, d'una Lliga oficial dins del joc, on hi juguen els millors jugadors de cada facció, de cada clan, i aquesta temporada els Almogàvers hi participem, i estem fent un molt bon paper, aquesta és la segona jornada de Lliga. Vale, veiem esbatossades de cavalls, només en queda un del cavall enemic d'aquest equip de... dels United Eternal o alguna cosa així. Soldats Almogàvers, infanteria Almogàver esperant en aquesta zona de C amb la bandera en possessió, i l'equip enemic ara mateix també sembla que esperen, són els Almogàvers qui van a buscar-los. Esbatossades de cavalleria. Punxadeta per aquí, punxadeta per allà, vigila, Herbi. No s'atreveix, boníssima. Infanteria, Almogàver esperant en aquesta bandera A. No conec gaire aquest terreny, hauré d'anar coneixent els mapes també. Estem esperant, estem conquerint, estem agafant la bandera que se'n diu, posseint-la, i això ens donarà moral. En necessitem una miqueta per equilibrar-nos. I bé, l'altre equip sembla que no sé, venen per aquí darrere. Venen d'amagatotis. Nois, vigileu que ens venen per darrere. Venen una mica separats, si no s'esperen i s'ajunten. Sí. Vinga, va. Engage aquesta bandera A, també, una zona molt, molt, molt estreta. No és fàcil pels cavalls poder entrar aquí a fer damage. Tot i així tenim per aquí que no... Uf. Enganyant-nos, podem. De moment no mor ningú. Gràcies, Tita Freda. Lliga, sí, Lliga Professional. Gràcies a tots, benvinguts. I gràcies pels seguidors nous. Espero que us agradi el que esteu veient. I doble kill del Paucat, boníssim. El nostre cavaller, el nostre entrenador i el nostre almogadem Paucat. Un altre doble kill. Com anem? Doncs bé, no anem malament pel cabell de vides i tal. Vale, ara sí, Wolf mort. I sortim amb segones vides. Aquests Almogàvers. I veig que el seu cavaller adora. Que si no m'equivoco. Vale, no, res. Anava a dir, és el que té més kills, però no. Ja no té més spawns. Així que lluitaran amb un menys en aquesta segona volta, en aquesta segona vida. Vinga, va, engage directe. Aquests Almogàvers ara van a sac, volen rebentar-los a tots ràpid. Bé per ells, perquè ja està sortint de puta mare, de veritat. Fora, un altre. Boníssim, aquests Almogàvers que han aconseguit acabar amb les primeres vides totals de l'altre equip amb molt poc damage en contra. I hem una aquí a la dreta. Vinga, som-hi, cavallers, arbitrus i Paucat. El Paucat l'han desmuntat i va corrent.
va corrent intentant-se protegir dels enemics. Amb aquesta llança treu l'espasa, mare de Déu, Pau, que et boníssima. Recordem que un cavaller desmuntat amb l'espasa és més lent que un soldat d'infanteria, val? A l'hora de moure's és més lent, és complicat. Espai més obert ara on ens hem quedat sense cavalls per poder lluitar-los i aprofitar aquests espais ara mateix. No ho tenim clar, la cosa està bastant empatada. Pot passar qualsevol cosa i m'agradaria que guanyéssim aquesta ronda, perquè si no es podria posar molt costa, molt pujada, bueno, cuesta arriba, no sé com es diu en català, pels almogàvers. Paucat anarà a buscar aquell cavall? No, Paucat, t'has quedat sola pel cavall. Bé, no, intenta fer el que puguis. Ara és quan el Paucat diu, perdoneu pel que us passarà ara. I el darrere. Que bé, l'Herbi. Sí, sí, l'Herbi, ojo, ha fet diverses doble skills. Vinga, Paucat, fes el que puguis. Però estava complicada, tenia l'esperança que aquesta ronda sí que la guanyéssim. M'estic començant a posar molt nerviosa. I Paucat, mort 1-1 en aquest quart set. Quart i últim set, m'estic posant super nerviosa. A més, el primer set ha sigut... hem guanyat els amogaves 3-0 i no ho hem pogut veure, no ho hem pogut veure per... hem tingut fallos tècnics, però bueno, no passa res. Ei, Pelaganyes, bon vespre, què tal? Com estem? Vinga, va. Tercera ronda del quart set d'aquest partit de Lliga BNL, del natiu del Bannerlord, on juguen els millors jugadors del joc. En aquest cas d'Europa, que és el nostre servidor. I infanteria enemiga agafant bandera. Paucat i Herbi ja s'estan esbatossant, com sempre, són els primers a entrar en combat amb la seva cavalleria. I de moment no patem cap. Esbatossada. Entenc que la línia blava és la vida del cavall. Val? Que ho sapigueu. Els que tenen una línia blava sota aquí als laterals. I mentrestant la infanteria enemiga es manté en aquella bandera A i els almogàvers estan esperant aquí. No sé si l'objectiu és quedar-se en una zona tancada on la cavalleria no pugui fer tant de mal o simplement s'estan esperant, sembla que no, que s'estaven esperant. Ostres, boníssima, dos cavalls fora de primeres vides. I tenim molta vida encara l'Herbi i el Pau. Això és una molt bona notícia. Es dirigeixen els soldats cap a aquesta zona d'A, que estem agafant els almogàvers, però no, sembla que marxen. Potser volem jugar ara una mica amb les banderes, sembla. Vale. Sembla que sí, no? Que volem jugar amb les banderes, tenir més moral. De fet, necessitàvem tenir més moral. Ara no recordo si les estrelles també estaven canviades. Si algú se'n recorda, sisplau, i m'ho pot dir, doncs li agrairé. I tenim aquest engage en aquesta zona tan estreta, complicada pels cavalls. Aquesta sí que... uf! Vale, Pau que tinc la zona amb el cavall. Ha caigut un soldat almogàver. Recordem que tenim segones vides, si no m'ho dic. Wolf no respawneja. No respawneja el Wolf. Ui, el Vitruix liquidat, però el Vitruix sí que torna a respawnejar i el Paucat també. Confirmo que el Wolf ja tenia segona vida. Sí, no? Infanteria, llavors estem en segones vides. La xumba fora. I tenim l'esperança, Víctor, fora. Està pintant molt malament. Ai! Saca... què ha passat? Se li ha quedat buguet, l'Arnau o algo? What the fuck? Sí, ha passat quan un jugador se'n va així caminant amb l'espasa o l'arma carregada, vol dir que ha passat algo raro. Veus? Gasset disconnect, Arnau disconnect. No sabem què està passant, però alguna cosa està passant, De l'altre equip també. Jo diria que s'ha caigut el server o alguna cosa, no sé,
enmig de la partida. Sí, sí, s'ha caigut, diria. Té tota la pinta. Té tota la pinta. D'alternar, conec. Una altra vegada. Aviam si podem reiniciar. Queda molt poquet per acabar aquest partit. Està la cosa super, super empatada. Estic patint perquè... Bueno, després del primer set, 3-0, ben guanyat. El segon ens ha costat, l'hem hagut de remuntar al 0-2, però hem acabat guanyant. El tercer l'hem perdut molt contundentment. I ara anem en aquest quart set 1-1 i patint. Doncs estic patint, jo també. Estic patint. Aprofito aquest moment per també donar les gràcies al Crex, que és qui s'encarrega de proporcionar-nos aquest tool que veieu per poder fer els partits, que està xulíssim, podem veure els jugadors, és el primer dia, la primera vegada que ho estrenem, podem veure la vida dels jugadors, podem veure com, qui és cada un en el moment del joc, i això és increïble, i des d'aquí li donem als Amogaves, li donem molt, molt, molt les gràcies per haver-nos cedit aquesta eina que ens va tan bé, i dir-vos també que estaré retransmitint altres partits d'altres equips d'aquesta Lliga BNL, així potser una mica aleatòriament, però la meva intenció és fer-ne almenys dos a la setmana, i si pot ser una miqueta més, així que us animo que us aneu passant per aquí, ja ho sabeu. Vinga. Merda, no recordo en quin era. Sóc una marmada, eh? Era el 4? Sí, ja ho hem vist. Viralt. Per cert, qui ets? Vi de Víctor, pot ser? És el 4, oi? El server... No, no és. Per què mai me'n recordo d'aquestes coses? Vale, un momentet. Ja iniciem una altra vegada. Sí, ben recordat. Per què ho preguntes? S'ha fet crash el server. No hi ha jugadors, espero que surtin. Bueno, pararem perquè és molt estrany. I maldat. Nou. Con cara de malo. Hòstia, que guapot el tio, eh? Qui és, qui és? Ah, el Gerundi ja. Gerunda! El Gerunda, a veure si es para aquest i li enfoco la cara. Si se li veu. Va pintat, eh? Va pintat com un pallasso. Para, Geiru. Toma, hostiazo de la tumba i es peguen. Els del meu d'arbre és quan ens avorrim, ens peguem. És divertit. Oh, tinc unes ganes de duels. Els partits de lligues de duels. A la setmana dels duels estaré entrenant tot el dia, us aviso, però us aviso, Hi ha més d'un que ho sento molt, però el mataré. Li fotré una punya. Bueno, va. L'altre equip no es connecta. He puc escriure. Ei! Ha entrat el Velator. Ha entrat el Velatillo. El Velatrillo. Ah, però no s'han posat a l'equip? Per què?
Jo crec que el Bellator hi ha dies que no pot entrar abans o alguna cosa així, potser s'ha apuntat ara. Per què no entra l'altre aquí? No ho sé, que estrany, no? No, no han acabat, Talos. S'ha caigut el servidor. Quan anàvem 1-1 a finals de la segona ronda. I mira, han tornat a entrar els Almogàvers, però l'altre equip no hi ha ningú. Molt pou. Molt pou. Però bueno, a veure coses que passen, tampoc. Aprofitem per mirar aquest mapa així una mica de lluny, que el volia jo veure. Està xulillo. Mira, em volia fer un així jo. De fet, n'en tinc un començat així. Amb runes de castells i bosc. És exactament més o menys el que jo volia fer. Ja el faré, ja. Aviam les banderes. No, jo volia mirar les banderes de l'Oleo. Vale, no em surten ara. Apreto aquí. M'ensenya les banderes i ara no ho fa. No entra l'altre equip. Per què entren a fer spam? Em surten missatges de penya spammer. Però bueno, a més igual, saps? Jo també ho faig. Soc un spammer. Ei, what the fuck? Vale, estan entrant, eh? Hem acabat entrant. Aviam. Doncs això mola molt, eh? Et posa el nom, els diners que té a la dreta, al mig, les baixes, les morts i l'ajuda, vale? Els números de cada jugador. I a l'esquerra tot la puntuació. Està superguapo. Sí, no, no és un mod, l'Eix. És un arxiu. Jo obro el joc des d'aquest arxiu i ja està. Està guapíssim. El que no el puc fer servir per... No, no és ben bé un mod, és un arxiu, tio. M'ha passat un zip, un rar, i ho poses, ho instal·les a la carpeta, com nosaltres a la Seto, ho instal·les a la carpeta de modules del Bannerlord, i obres des d'allà un enllaç des de superfàcil i ràpid. Obres des d'allà i pum, se t'obre el joc amb això i ja està guapíssim. El que no puc fer servir per el que em doni la gana ni sempre, tampoc, però bueno. Ens mirarem les normes i a veure si ho podem fer servir per la Lliga al Mugà, perquè jo crec que sí. Però no ho sé, eh? No ho sé, si podem. Bueno, què? Sí que triguen, no? És estrany que triguin tant. Clar, li va el Rangan aquest que creu que haurien de fer alguna cosa amb la tercera ronda perquè no... Clar, s'ha... El modo escudo está activado. Bueno, això... El senyor Lord, no sé, aquestes coses ja... Si estàs per aquí ja... Los ha borrado el chat para todos los espectadores que no sean moderadores de la sala. Ha activado el modo solo seguidores durante un mes. Y ha activado el modo lento. Lord, ¿qué estás fent? Lord, ¿qué estás...? No, que pots tu que el que vulguis, però m'has silenciat a la penya. El modo solo seguidores durante un mes en la sala. Ha borrado el chat para todos los espectadores que no sean moderadores de la sala. Que pots tocar i xafardejar el que vulguis, ja saps que m'és igual, però deixa que no em tanquis el xat. Entenc que
Yeah, let's just read off the Earth After Dying 101. Vale, clar. Estan parlant on ho deixen, es deixaran matar uns per arribar al punt on estàvem abans de que caigués el servidor. I a partir de la tercera ronda... ¡Epa! Está regalando una suscripción de nivel 1. Les ha regalado una suscripción de nivel 1 a Omid. Hòstia, l'Omid, tio. Boníssima. Almenys li ha tocat a l'Omid, tio, que em cau superbé. És molt guai, l'Omid. Pues merci, Les, ja sabeu que... vale... Lord ahora sí ha desactivado el modo solo seguidores y ha desactivado el modo lento en esta sala. Buenísima, Lord. No sé qué estás tocando, pero ya sabes, tú prueba. Fes pruebas y aprende. Per si algún día eso, yo qué sé, es desmadre, ya sabes que... Doncs això, recordeu que totes les subscripcions que dongueu aniran al final per la comunitat. Tant per un gastos de servidor, de Discord, del que faci falta en el moment que es puguin retirar i ja està, que al final això és per tots. I per què no s'escolta ara? Vinga, va. No sé. Aviam un momentet. Estan esperant. Bueno, pues, Penyi, per què no comencem? Doncs no ho sé, sembla que... Jo què sé, sembla... Pues, ara ja està tothom... No sé, la veritat. I el Leix, o sigui, ha regalat una subscripció, gràcies, i s'ha subscrit al Prime, així que... Gràcies, Leix, tio. Ens pagarem el Canva Premium, tio, el Canva Pro. Boníssima! Què? Per què fa calor, ara? Vinga, va. Ara sí, gent. Ara veurem com es maten uns als altres, diria. Yeah, no, tercera ronda normal, vale. Però per acabar aquesta... No, no, no. Si anàvem 1-1, això és tercera ronda. Vale, ara comencem, vale? No sé si ho he acabat d'entendre. Ara veurem si es deixen matar per estar aquí al punt on ho hem deixat o si simplement començaran aquesta tercera ronda de nou, que sembla que podria ser. Al final, suposo que això és el que s'acordi amb els altres equips, no? Ara veiem a veure què passa. Necessito aigua. Tinc poca, allà en tinc més. Estan preguntant. És que em sembla que no s'han entès. Vale, el que dèiem. Com que en aquesta tercera ronda ja havien mort els almogàvers la primera vida, doncs ara estan morint la primera vida. Sí, tinc calor. El calor! Ja, ja. O sóc jo, no? No sóc jo que vaig renta. Ai, què? Ja està, ja he dit la borrada. Leix, tio, no em facis dir aquestes coses en directe. No, no, en sèrio, tinc calor. M'he obert la porta al balcó perquè tinc calor. Vale.
Ara sí, 1-0, ara al revés, l'altre equip es deixarà matar, ho veieu? Que no n'han pisat, tenen saludades aquí, a veure qui arriba primer i qui mata primer, però bueno. Vale, ara sí, que això, que... Ara tenim la partida igualada, perquè estàvem en aquesta tercera ronda, no, perdó, encara no, perquè anàvem 1-1. Ara no spawnegen, apretant la X i 1-1, diria. Veus? El Pau està dient X. Veus? Ara, 1-1. I han dit que aquesta tercera ronda normal, com si no l'haguessin començat, vale? Així que... fotem-li ganya. El deixa riu. Vaig roenta perquè avui porto un color roent. Ei, malpensats, que ho dic pel color de samarreta. No sé, no us ho creieu ni vosaltres. Vinga, va. Ara sí, iniciem aquesta tercera ronda del quart set, quart i últim set, normalment, amb els United agafant la bandera A i la infanteria Almogàver agafant la bandera B, no sé. Per què no em surt? Abans d'apretar l'R1 em sortien les banderes, un cartellet, ara ja no. Bueno, era la A. La A i la B. No, collons. Bueno, ara veiem. Vinga, va, engage en aquest passadís estret. Estan triant, no sé si és casualitat o no, però zones superestretes tota l'estona. I, uf, no sé què dir, perquè hi ha noves esbatossades per tot arreu i per tothom. Tenim una baixa, una doble kill del Zulu. Una altra baixa per part dels Almogàvers i una altra doble kill d'aquest equip de United per part de Riom. La samarreta. Le, tu, Lord, no fiquis, no tiris més lleig al foc, tu, eh? Vinga, va, seguim. Vinga, segones vides dels Almogàvers. I primeres vides dels United. Esperem que puguem matar-los sense prendre gaire damage. Sincerament, ho espero. Vinga, va, foteu-li, sisplau, a poc, bona lletra. Wolf, que no ens facin gaire mal, sisplau. Necessitem aquesta victòria. Doble kill del Pau, que altra vegada, genial, ho necessitava, mare Pau. I ara sí, segones vides per aquest equip blandià. Anem amb desavantatge, comencem les segones vides de tots dos equips, però amb una mica de desavantatge per al tema de que nosaltres tenim menys vida, més damage en contra. I bé, seguim segones vides de tothom i ens trobem directament en aquesta bandera C, sense esperar res, ni un moment, ni aguantar escuts, i comença aquest engage que decidirà qui s'emporta aquesta... Ui, tercera ronda. De moment, un cavall desmuntat però no mort per l'herbi. Tenim una baixa del Mugàver, el Cachumba, que ja no pot espalmejar. Més... O sí, 80, amb 80 no poden, oi? Baixa d'Alternau, herbi truix, que sí que té una altra vida. Doble kill de Dora, d'aquest equip United, i el Paukat es va tossant-se allà, que poca cosa pot fer, sent... Estem cavaller desmuntat, la veritat. Tenim l'Herbi encara també per allà cavalgant entre... Cavalgant entre... On està? On està? Ah, no, no està cavalgant, l'Herbi. Està aquí infanteria mermau. Nois, no m'agrada, no m'agrada el caire que està agafant això, la direcció que està agafant això. Val, val. No m'agrada gens, eh? Per cert, aquesta samarreta... Amb la cadira no hi veiem.
Aquesta samarreta, amb aquesta samarreta vaig jugar un torneig contra la Maria Ferreres de la Quinti. Vam jugar a la Bella Vista, ella, jo la de futbol sala, clar, era el torneig. Va, és igual, deixem-ho estar. Vinga, va. Quarta ronda d'aquest quart set. Les batossades de la cavalleria, com sempre, dos contra dos, en aquesta bandera C, o és la B, ja no sé ni el que dic, és bandera B. I l'equip, l'infanteria enemiga, ha aconseguit aquesta bandera A. I sembla que van cap a B, també. Ai, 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 Herbi, ara t'han desmuntat, Heavy. I on està la nostra infanteria? Aquí, vale, ajuden a l'Herbi, ara sí. Paucat amb la segona vida. Veia el tren també per aquí. I... Ara necessitem... Aquesta, Herbi, que ha caigut, torna a espaunejar, necessitem una victòria, necessitem fer aquest empat. És vital, i si no, quedarem empatats. A set. Vinga, va, nanos, acabem amb les seves vides. Estic posant un pèl de rodoleta, perquè hem començat molt bé i... Vale, que boníssim, nano. Vinga, va, ens en queden dos. Dos i un cavall, potser. Doble kill del Herbi, boníssima, Herbi. Déu-n'hi-do. Va, nanos, tenim confiança plena en aquests almogàvers en aquesta quarta ronda del quart set, ja a punt de... Estem a les acaballes d'aquest partit. Partit superinteressant, ho he de dir, això sí. Però m'agradaria que acabés amb una alegria. Una alegria almogàver. Victòria almogàver sempre, això ja ho sabem, però l'alegria també hi ha de ser. I ara sí, ens queda aquesta bandera B. On es disputarà l'última espatossada d'aquesta ronda i potser l'última. Uf! Està complicadíssim, eh? Doble kill i doble kill, dos dobles kills d'aquest equip de United. I sortim amb segones vides. Estem cada vegada més a prop del final i no vull que perdem, sisplau, almogàvers. Fiqueu-vos dins la marmita, beveu-vos una copa, una tassa d'algú. Feu el que sigui, però guanyeu, sisplau, aquesta ronda i si pot ser. Vinga, va, va. Vinga, Arnau. Dali canya. Vinga, vigila l'esquena. Ho he vist. Ningú l'ha avisat, tio. Ai, quina ràbia. Bueno, no passa res, normal, tio. No pots estar pendent de tot. Oh. Vinga, Víctor aguantant. I Cachumba també. Doble kill per un altre United que han acabat. Aquest quart set l'estan acabant de la millor manera per ells possible. Nanos, no ha pogut ser, ens quedem amb un empat. Bueno, no està malament, però després de com hem començat, la veritat és que m'he quedat amb una mica d'un gust amarg a la boca. Una pena, el partit guapíssim, m'ha agradat molt veure'l, els mapes estan xulos, juguen tots molt bé, així dona gust. No hem pogut sumar aquests 3 punts. Però, bé, ho tornarem a intentar en la tercera jornada, hem de tenir paciència i bueno, hem de tenir paciència sobretot perquè és la primera vegada que competim en aquests nivells com a equip, com a clan, i això que hem d'anar veient què passa i hem d'anar entrenant i preparant-nos sempre per la següent lliga i de moment intentar fer-ho el millor possible. Doncs ja estaria, no sé si es vol passar algú per aquí. Ara estaran fent una xerrada o alguna cosa. I si es volguessin passar per aquí, doncs bé.
Però haurem d'esperar uns minutets que acabin la reunió. I també, no ho sé, perquè potser hem d'anar a sopar o alguna cosa. Vaig entrar a la sala. Vale, ara per parlar, que no tenia el pols per parlar. Està parlant l'Arnau, comentant el partit amb l'equip. Hola, aerobioses, spammer. A l'aerobioses... Qui és? Perquè ja és la segona vegada i jo una la passo, però dues no la passo. Si és algú del Bannerlord et salves, xaval, però si no... qui és aquest? Aerobio, sisplau, Lord, pots fer fora aquest tio? El pots banejar del canal, tio? És que... He entrat dos o tres vegades a fer spam. Una vale, però tres ja no. Ah, vale. Pues m'he confós, perdona. És que em sonava el teu nom de que... Ah, no, no era spam, perdona. Ahir em va sortir un avís, però no era spam, és veritat. És que veig tenies smash i dic, què és això? Sí, ahir em vas saltar com que eres un spammer i jo vaig posar que no. I em va passar també amb el... No, perdó. I em va passar també amb no sé qui, que m'ho estava detectant el bot... Com a spammer. Està parlant la Dalil amb l'equip. No, Dalil, aerobiosis. Bueno, no. Ara estan demanant opinions a la resta de jugadors. Bueno, deixarem que vagin a descansar. Tampoc els vull ara molestar i si això el proper dia que podrem començar una mica abans ja portarem a algú que ens expliqui aquest partit, com ho han vist i tal, vale? De mentre vaig tancant... Sí, i Morty, ha estat guai, eh? No, no, i l'Herbi n'ha fet, i el Paucat, ha estat molt guapo, tio. Per què no puc tancar això? A veure... Doncs habilita la pròxima, ara. Ara miraré de fer-vos alguns... Bueno, els deixem que descansin i el proper dia intentaré portar-los a algú que parlem d'aquest partit. Em pica aquí. I ja li preguntarem què tal i com ho han vist i tal, vale? Gràcies a tothom per ser aquí com sempre i a veure si podem iniciar alguna raid. No sé si hi haurà algun català. Epa! Us envio a tots amb el mestre dels òvals, el senyor... Pablo Aereal, Aereal Pol, Pablo Aereo, o Reducte Marmat Reduït. Adeu, penyi!